S'estrena Pòsit, l'exposició de l'artista Neus Villar al Fòrum Verger Balaguer. Neus Villar presenta el seu projecte sota el nom de Pòsit, que consta d'una vintena de peces que sorgeixen de la reflexió i de recordar el seu passat en els moments de pressió. El cicle d'una casa, de la família que hi viuen, del seu constant canvi i de les restes d'aquest. La peça està molt lligada a un vincle emocional i a la relació de la família. Buscàvem, la meva família i jo, un espai, un lloc on poguéssim tenir un taller i vam trobar aquesta casa, que la Claudina, que hem fet casa nostra, i més una casa que jo la coneixia de petita, que hi havia una relació, que hi havia hagut una relació de família, perquè el senyor Junyent, que era l'amo d'aquesta casa, havia coincidit a la Junta del Casal amb els meus pares, i havíem anat a la platja i havíem fet moltes coses junts. Llavors, clar, vam entomar aquesta casa ja des d'aquest punt emocional, d'aquest lligam emocional de que coneixia la família, de que hi havia una botigueta, que de petita hi havia anat a comprar amb la meva mare. Neus Villar va presentar la seva mostra el divendres 20 de maig i estarà activa fins al dia 26 de juny.